La revolució dels llibres, de Laura Autonell. Primera part. La senyora Clotilde, davant del mirall, observava escandalitzada com havia quedat el monyo que li havia fet la Maria, a primera hora del matí. Les grenyes li queien per tot arreu, fugint de l'autoritat de les pinces que, dificultosament, s'aguantaven entre els seus cabells blancs. La seva cara aigualida i els ulls, encara esbatanats per l'ensurt, li desfiguraven el rostre. Tot i que la senyora Clotilde mai no havia estat gaire agraciada, aquell dia tenia un aspecte doblement fantasmagòric. El seu marit, el senyor Sebastián del Pozo Grande, havia estat un metge de renom fins que va traspassar, ara feia 5 anys. La seva vídua encara vestia de negre rigorós en memòria seva, convençuda que aquell capteniment la feia, a ulls dels altres, molt més respectable. De fet, aquell color s'avenia d'allò més amb el seu caràcter sec, impetuós i hipòcrita. Sota la falsa aparença de vídua dolguda, hi havia una dona vital que seguia, sense defallir, tota l'activitat social que el seu nas llarg i prim olorava a la ciutat. Aquelles anades i vingudes la mantenien viva i, en nom del seu marit, organitzava vetllades poètiques o reunia gent del món de les lletres per mostrar, enorgullida, la gran biblioteca que el seu home havia cultivat des de la seva joventut. Sumava centenars de llibres, potser milers, pulcrament classificats en unes prestatgeries fetes de fusta de banús, brillant i de vetes negres, de la qual s'havia enamorat el doctor del Pozo en un viatge a Tanzània. Aquell reguitzell de llibres reposava immòbil, feia massa temps, en la immensa i rica llibreria que el doctor havia il·luminat convenientment, donada la foscor de l'ennegrit fustam. La majoria d'aquells volums no s'havien mogut de lloc des que els havia comprat, tot just acabada la carrera de medicina. El matrimoni havia engendrat 2 filles, la Matilda, que s'havia casat amb un altre metge i vivia a Madrid, i la Constança, que s'havia traslladat a València amb una tia per estar a prop del seu promès, capità de marina. Ella vivia sola en companyia de la seva donzella particular, la Maria, una jove arribada del poble que en realitat feia tots els papers de l'auca. Atenia la senyora, rentava la roba, netejava la casa i callava. Sobretot, callava. A part d'ella, només disposaven de la Carmen, la vella cuinera de la casa, de la qual no se li sabia vida fora de la cuina. Esporàdicament apareixia en Pere, que feia el manteniment de la casa i arranjava el petit jardí que hi havia a la part del darrere, on la Clotilde s'obsequiava amb la vistositat de les acolorides hortènsies. La Maria tenia festa el dijous, quan la senyora anava de visita o a un acte social, a fer una excursió fora de la ciutat o bé de compres. Aquell dia, la jove aprofitava per anar a donar un vol amb altres noies del ram del servei o caminava fins al port per asseure's a l'espigó i mirar l'entrada i sortida dels vaixells mentre menjava uns cacauets que comprava en una parada prop del port. La Maria era analfabeta. Mai ningú no li havia ensenyat a llegir ni a escriure. Els seus pares creien que no era necessari per guanyar-se la vida. Només calia escarrassar-se treballant per malviure, pensava ella. Tot el que havia après era a reconèixer les lletres i a escriure el seu nom. Un dijous solellós i un xic ventós va conèixer un noi que pescava a l'espigó. Es deia Valentí. Era un jove prim, alt, de rostre allargat, però amb uns ulls blaus i un somriure encantador que va encisar la Maria. Era primavera i el bon temps feia que les trobades a l'espigó fossin doblement agradables i enormement esperades. Ella, avergonyida, li va confessar la seva ignorància quan el noi li va escriure un poema i ella es va veure incapaç de llegir-lo.
En Valentí va somriure i li va prometre que li ensenyaria a relligar aquelles lletres per tal que tinguessin sentit. I així ho va fer amb entusiasme cada dijous. A la Maria li agradava treure la pols dels llibres de la biblioteca perquè aquell espai, per a ella, era una mena de santuari. Passava el plomall dolçament acariciant aquells lloms lluents amb filigranes daurades gravades de manera impecable, amb tapes bellament adornades i algunes amb il·lustracions minucioses i acolorides. I sí, havia pecat. Havia tingut la gosadia d'obrir i llegir algun d'aquells llibres sagrats que li eren totalment prohibits. La senyora Clotilde ho havia deixat ben clar. Els llibres són el tresor d'aquesta casa i, com a tal, no es poden tocar sota cap circumstància. T'ha quedat clar, noia? Però la Maria no entenia què li passava. Els llibres l'abduïen, la temptaven a desobeir, a obrir-los, a moure'ls d'aquell immobilisme cruel. Volia treure'ls de sobre el neguit de ser oblidats, el terror de perdre la seva història enmig d'aquelles prestatgeries i de tornar-se invisibles per al final desaparèixer. De què servia un llibre si no era llegit, gaudit, plorat o rigut? Que no servien per remoure consciències, aflorar sentiments, calmar ànimes, explicar aventures, provocar alegries o fer caure llàgrimes. I doncs, què hi feien allà, sent contemplats però no llegits, condemnats a l'ostracisme més absurd, admirats només com a mers mobles de luxe? Fi de la primera part.